Les estadístiques diuen que el Ripollès, el risc de rebrot i la taxa d'incidència del coronavirus són molt baixos. Tot i això, des del divendres han augmentat els casos positius acumulats per 100.000 habitants. S'esperava potser que hi hauria més problemes tenint en compte la vinguda de turistes durant l'estiu i els números ho desmenteixen. Tot i que aquestes xifres s'elaboren tenint en compte el lloc on la persona té assignada la seva àrea bàsica de salut, s'evidencia una altra realitat a partir dels turistes que visiten el Ripollès. Si aquesta gent no estigués fent una conducta cívica i responsable, malgrat de ser positius, començaríem a veure un increment en la incidència de les persones que sí estan escrites aquí. I això no s'ha vist. Per tant, malgrat que tinguem casos importats de persones que venen traslladades, que venen temporalment aquí a residir aquest estiu, no estem veient un contagi de la població assentada en el Ripollès. Des de l'àrea bàsica de salut creuen que el comportament de les persones no pot explicar únicament aquesta incidència tan baixa al Ripollès en comparació amb les comarques de Girona i la resta de Catalunya. Veig de tots els colors, des de gent molt cívica a gent no tan cívica. Per tant, jo penso que en comportament no som gaire diferents. No ho sé dir, però és que les taxes són brutalment diferents. Amb els gestors Covid s'intenta que un cas positiu de coronavirus no es pugui estendre als seus contactes i, per tant, que el temps de transmissió de la malaltia sigui el més curt possible.